Us passa que a vegades no sabeu si esteu millorant com a fotògraf? A mi això m'ha passat durant aquest any que li he estat donant molta canya a la fotografia esportiva i jo me'n recordo el dia concret, després de molts mesos, que el meu cap va fer un clic i va dir vale, sí, estàs millorant i molt. Tot va començar amb el parapent, com no podia ser d'una altra manera, que les últimes fotos que vaig fer de parapent van ser al desembre de l'any passat i després, entre que vaig començar a tenir molta feina, la feina on estava, al final ho vaig acabar deixant i després vaig decidir que estaria mig any dedicant-me 100% a la fotografia esportiva, a veure si ho podíem fer funcionar. Spoiler, de moment res. I durant aquest període de 3-4 mesos on estava anant sobretot a trails de muntanya, coses de motos, ja sigués trial, motocross, anava amb algun rally, vaig començar a fer fotografia de futbol i tot el tema del parapent ho vaig tenir 4-5 mesos bastant abandonat. O sigui, vaig deixar d'anar a volar, ara al setembre m'agradaria tornar-hi i després un dia em va donar per anar-hi perquè tinc amics que feia temps que no veia. No vaig volar, però sí vaig prendre la càmera. I aquell dia, quan vaig tornar del parapent i em vaig posar a editar les fotos, va ser en aquell moment quan vaig agafar les fotos que estava acabant d'editar i les vaig comparar amb les fotos que tenia al meu portfolio de l'apartat de parapent de fotos totes de 2024, no vaig tardar ni 3 segons a dir vale, totes les fotos que tinc a la web s'han de treure, perquè les 2, 3, 4 que acabo d'editar són millors que les 30 que tenia a la web juntes. Llavors, en el meu cas, una forma de veure que havia millorat molt va ser estar en 4 mesos sense fotografiar un esport en concret.